Què passa, mites? El tema de l'actualitat avui és el futbol americà. Doncs nois, ens trobem a 5 de febrer del 2007 i com estem veient és un partit de futbol americà i ens trobem a la ciutat de Houston, Texas, per veure un dels millors espectacles, segons els americans sempre, del món, la Super Bowl. Què no és que en sabeu així ràpid de la Super Bowl? Quasi res. I tu, Adri? Que actuen a la mitja part i poca cosa més. Però de moment vaya pallissa, 3-28, nano. Qui juga? Doncs estan jugant els New England Patriots, precisament ara amb el número 12 estem veient a Tom Brady, un dels millors jugadors de la història, davant dels Atlanta Falcons. I, nois, aquest partit és molt important en la història de la Super Bowl, just com veiem un touchdown del conjunt de New England Patriots, perquè és la primera final que s'arriba a la pròrroga. Però no vull avançar i vull que de moment aneu gaudint amb aquest partit que la gent diu que és un partit dels millors de la història. No vull avançar, però vaya spoiler, Ja, Bueno, però no dic qui guanya, només ha dit que van a la presa. No us he volut dir qui guanyava, però al final el més important d'aquest partit de l'any 2017, que s'engloba dins la temporada 2016, perquè el Super Bowl sempre es fa al final de temporada, que la temporada del futbol americà acaba precisament al febrer de l'any següent, és precisament per això, perquè és l'única vegada en tota la història, i això que porta més de 50 Super Bowls disputades, que s'arriba a una pròrroga fet que, torno a repetir, no s'havia fet mai a la història. Aquí per això hem vist ara una melea aquí al mig i els New England Patriots evitant que Atlanta pogués avançar. A mi el que més em mola de tots els esports així americans és l'espectacle, el show que carden, saps? Per exemple, aquí estan perdent de pallissa, saps? 28-12 o alguna cosa així, però per una merda de recuperació ja tots aquí celebrant i no sé què. És el que mola, saps? L'espectacle. I sobretot en aquest esport, el xulo és això de que van tan poc a poc per avançar que se celebra tot. I mira, precisament ara, un altre touchdown amb un gran passe de Tom Brady que apropa encara més als New England en el marcador i ara 18-28, però només queden 5 minuts per acabar el quart. Exacte. En un moment anaven, al final del tercer quart anaven 3-28 i en un moment s'han ficat ja només a 8 punts. I precisament això que acabes de dir, del 3-28, és també precisament com es coneix aquesta final, una mica el sobrenom que té entre els aficionats del futbol americà, perquè la diferència era molt gran. Hombre, és que... I sobretot en el temps en què estàvem, només quedava un quart i anaven 3-28. O sigui, és com si en el futbol anessin a falta de 10 minuts, 1-5 perdent. I ara mirem, al mateix minut 5 ja van 20-28. I ara veiem una gran passada en endavant i un bloqueig defensiu que fa que estiguin a només 20 iardes al conjunt de New England Patriots i aquí van avançant i ja estan a menys de 10 iardes al final. Al costat, bàsicament, és l'àrea aquesta blava, no? Han d'entrar aquí. Sí. I ara un altre touchdown que fa New England i per això ho celebren com bojos. És que són tan flipats, tio. Ha sigut White, irònicament, perquè ens no és gaire White, el que ha fet el punt a falta de 57 segons i 26-28 i la gent a Houston flipant amb aquest resultat perquè Ja ves, havien començat aquest quart 3-28. A mi em flipa com pot ser que un equip domini tant en una part i després a l'altra sigui tan al contrari, és que és increïble. Passa també el bàsquet i a tot arreu, no ho entenc. Com pot dominar tant una part i l'altra no? També tenen un dels grans d'aquest esport com Tom Brady, Ja. Sí, exacte. Aquí precisament és el que anava a dir jo. Es nota que un equip té a Tom Brady i l'altre no el té. I ara han estat a punt de fer el touchdown, però la defensa sobre la línia de salvat. Bandera, flag, surt aquí, què vol dir això? Sí, això és perquè hi ha hagut una falta, una sanció, que l'àrbitre ha llançat al mocador per senyalitzar la falta. I veiem la repetició, la passada cap a l'esquerra... Estic veient que va actuar la Lady Gaga a la Half Show. Sí. Que jo soc... Sí, que jo soc molt fan. Sí. La Lady Gaga que va tenir molta repercussió perquè al final aquest partit ha tot milions de persones, però en aquest partit sabeu quanta gent el va veure? Quanta? Doncs només als Estats Units
111,3 milions de persones el van estar veient en directe. Ostres, tio. Mira que te fico poquites per pillar-te i no, te saps tot, tio. Ui, això ja és la pròrroga, Estem a la pròrroga perquè la falta ha donat 2 punts a New England Patriots i per això ara estem a la pròrroga i falten només 11 minuts i sí, m'ha sonat que sí, i celebren com bojos el touchdown perquè, recordem, 3-28 i ara amb aquest touchdown es fiquen 34-28 per New England Patriots. I ja ho celebren, que és el final, o sigui, què ha passat aquí? Perquè és com Gol un gol d'oro dels que hi havia abans a les pròrrogues de futbol. Veiem aquí l'entrenador d'Atlanta cabrejadíssim. Que heavy, tio. No l'han pogut parar, tio, l'han hostiat entre no sé quants. És que no ha fet res Atlanta en tota la d'esto. Això no és com el futbol, aquí no ha entrat tot, la bola, jo crec. A veure... Ara ens fixem en aquesta repetició. Uf, Sí. tota no, O sigui, està a la línia, tio. Hi ha mitja pilota a la línia, jo crec. També és molt complicat de veure, És que mira, l'àrbitre just de davant, però finalment, a més aquí a càmera lenta es veu. Crec que hi ha mitja pilota dintre i l'altra meitat està a la línia. Falta el bar. Doncs nois, com hem vist aquí, ha sigut una remuntada espectacular, amb precisament Tom Brady com a home clau, que va acabar sent l'MVP d'aquesta Super Bowl. I què, nois, què us ha semblat aquest vídeo? Buah, increïble, Sergi? O sigui, és que Atlanta literal no fa res en la segona part. Em sembla molt heavy aquesta remuntada. No sóc molt fan del futbol americà, però jo crec que aquest és sens dubte un dels partits més heavies que hi ha hagut, perquè és que l'èpica i la narrativa és increïble. A mi, jo com us he dit, m'encanta els esports americans per tota la passió i l'espectacle que foten. No tenia ni punyetera idea de futbol, però bueno, ja he pres que a les pròrrogues hi ha gol d'oro. Merci, Sergi. Doncs espero que us hagi agradat també a tots vosaltres i no oblideu mai de donar-nos likes i molts claps a tot arreu. A Clap Clap, a Twitter, a Instagram, a YouTube, a tot arreu, perquè ho agraïm molt. Com sempre diem, al final dels nostres vídeos, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit. Adéu!